L'any 2015 hi va haver dos accidents laborals mortals a la comarca, a Llerona i a Caldes de Montbui. El sindicat UGT ha alertat aquest dimarts que la sinistralitat a la comarca està augmentant de forma preocupant i han negat que sigui per culpa d'una major ocupació. De fet, han precisat que entre el 2013 i el 2015 la sinistralitat va créixer un 19%, el doble que l'ocupació. Creuen que la principal causa d'això és la manca de formació en riscos laborals. La contractació temporal comporta això, que la formació en els treballadors en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals no es pugui fer. La majoria de contractes que s'estan realitzant tenen una durada inferior doncs, al mes, fins i tot a la setmana. No? Per tant, tu no pots fer cap mena de curs de prevenció de riscos laborals. El que et donen a l'empresa de treball temporal, el llibret aquell, doncs no es fa. I després que les mesures s'han relaxat molt a les empreses, amb la crisi econòmica. El sindicat ha explicat que els primers anys de la crisi va haver-hi una disminució dels accidents, però amb la destrucció de llocs de treball i el petit creixement de l'activitat econòmica s'ha detectat un augment que el sindicat qualifica d'alarmant. Lamenten que les reformes laborals han representat pèrdua de drets i por a perdre la feina i que els treballadors no denunciïn situacions de risc o tornin al seu lloc de feina sense estar recuperats. En el tema formatiu, la formació com a mínim ha de ser de 15 hores. Amb un contracte d'un mes, si tenim en compte que es fan 40 hores setmanals, és el 10% del contracte que l'empresari ha de formar. I, evidentment, doncs, amb un contracte d'un mes el que es fa és de tot menys formar. La situació no millora aquest any. Segons les dades d'UGT, els mesos de gener i febrer de 2015 hi va haver 659 accidents, mentre que en el mateix període del 2016 ja s'ha arribat a 726. Per resoldre-ho, proposen que la prevenció sigui una peça bàsica de qualsevol empresa, aprofundint la investigació sobre els efectes de les noves condicions de treball, que es posi en marxa la figura de l'agent de prevenció territorial i que es destinin més recursos a la prevenció.